pensar, no fins mai com fent una benedicció, però després el que fem, en una cançó, d'acord? A veure si feu el que jo faig, d'acord? Jo moc un dit, tiquitic, tiquitic, jo moc un dit, tiquitic, tiquitic, jo moc un dit, tiquitic, tiquitic, i ara l'altre tiquitic, tiquitic, i ara l'altre tiquitic, tiquitic, jo moc los dos, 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 tiquitic, tiquitic, jo moc el tic, tiquitic, jo moc el peu, tiquitic, tiquitic, i ara l'altre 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 tiquitic, tiquitic, jo moc los dos, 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 tiquitic, tiquitic. Molt bé, este lloc, per tant, per a celebrar cumpleanys, fixa't, coses que ets tu, Maria? Sí, fixa't. I tu? Sí, molt bé. Jo 5, 5, 5, 5, però com més 5, vale? I aquí fixeu-vos, celebrem els cumpleanys, el dia que vam néixer, quan Déu vos ha enviat el cel aquí, i per celebrar-ho amb tots els nostres amics, amigues, d'acord? Jo ara també vaig a dir-vos un amic que tenim tots els que creiem en Jesús. Aquesta cançó no sé si la sabeu què diu. Jo tinc un amic que m'estima, que m'estima, que m'estima. Jo tinc un amic que m'estima, el seu nom es diu Jesús. Tu tens un amic que t'estima, que t'estima, que t'estima. Tu tens un amic que t'estima, el seu nom es diu Jesús. Tenim un amic que ens estima, que ens estima, que ens estima. Tenim un amic que ens estima, el seu nom és dins Jesús. Mira, el mateix que aquí mos treballem per a fer després dels cumpleanys en els nostres amics, Jesús també tenia els seus amics, d'acord? I ara els nostres dos amics de Jesús són nosaltres. Anem a demanar-li a Jesús, d'acord, que aquí us ho passéssiu molt bé, d'acord? Que vingui molta gent a celebrar els cumpleanys, d'acord? I que els que estiguem endavant, i tant, els que us falti de sempre, davant, la vida i tal. Molt bé. En nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. O Déu, Pare providentíssim, que heu donat la terra i els seus fruits als homes, perquè procuréssim que amb el seu treball tothom participés dels béns creats. Venim tots els que vindran en aquest centre d'alegria, de festa, de germanor, perquè sempre veritat contribuïsquen i tinguin la satisfacció de ser promotors del progrés, de l'alegria i de la pau enmig del món. Per Crist, Senyor nostre. Amén. En nom del Pare, i del Fill, i de l'Esperit Sant. Amén. Hem començat amb una cançó, també vos he preparat una altra cançó. Aquesta cançó, a veure, diu així. A veure, diu així. Nosaltres, si volguéssiu cançons, volíem. Mira, atenció, demanats? Mira. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua. Però mira, com el fardatxo obre la boca així. Cada vegada la cançó del fardatxo és qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, molta vegada. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua, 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 dubi-dubi-dubi-du. Qua. Thank you.
estem aquí. Avui hem inaugurat el Fardatxo, ja està inaugurat perquè mossèn Carles ja ho ha fet. Què tal, com vos sentiu? Contentes, il·lusionades? Sí, la veritat és que sí, molt. Este projecte ja el teníem des de fa uns mesos i la veritat és que ara pues, estem molt contentes, sí. I conteu-nos una miqueta, en què consistirà exactament? Serà el miniparc que tot el món espere o és un lloc per a fer realment celebracions, per a fer només aniversaris de xiquets o es pot celebrar qualsevol cosa? En principi farem això, farem els cumpleaños dels xiquets i bueno, se farà una miqueta la festa, el que és la tarta, la celebració, el berenar, però a part bueno, fan un taller, després som una miqueta de minidisco, és una miqueta diferent a lo que n'hi ha, no? I també fem activitats de crios. Cada a veure, se tracta aquí de... Són temàtics, els cumpleaños. Són cumpleaños temàtics, ¿vale? Entonces, cada temàtica té una activitat i té una sèrie de pues, disfraços. Per exemple, Frozen, pues, se disfracen de Frozen, de Elsa, de Anna. Bueno, aunque se poden disfraçar de lo que vulguin, vamos, que hi ha un munt de disfraces aquí per tots. Home, com es pot veure, teniu prou quantitat de disfraces, això és genial, vos ha costat molt aconseguir-ho tot. Des de quan porteu la idea vosaltres de que això es podria fer? La idea fa temps, lo que pasa es que mos han ficat les piles fa un mes, la veritat que en un mes ho hem muntat tot, però bueno, la idea fa temps que la tenim al cap i moltes coses hem anat pensant-les hasta que les hem aconseguit, però bueno, ha costat una miqueta, però sí, bueno. Jo antes mirava a dir que això és el que voldríem totes les dones a casa nostra, no? És el lloc i això ho tindran en exclusiva els xiquets, però que estarà operatiu tota l'estona? Sí, claro, bueno, eso, este es un taller, a ver, este es el cumpleaños de Ponte Guapa, este es lo que se trata, o Ponte Guapo, bueno, este es pues maquillarse, peinarse, ficarse guapos, ¿no? Pero bueno, cada... Tots els cumpleaños tenen la possibilitat de disfraçar-se, maquillar-se, tot això també, sí. I heu dit que es poden contractar el que són els aniversaris i tal dels xiquets, els cumpleaños, sants o el que siga, es poden contractar temàtics. Quins temes hi ha? A veure, doncs tenim a Patrulla Canina, tenim a Superhéroes, tenim a Peppa Pig, a Patrulla Canina ja l'he dit, Ponte Guapo Guapa, què més? Ratatouille, que se trate de fer galletes, en este cas, los chiquets se fiquen el gorro de cuiner, el davantal de cuiner i mos faran unes galletes i després se les emporten cap a casa. Pues bueno, moltíssima sort, espero que vos vaiga fenomenal, que poguésseu estar obert sempre, contínuament, i no res, que los chiquets disfruten molt i enhorabona. Moltes gràcies.